manifestació i de reunió són un element fonamental en la protecció dels drets humans, atès que des del 28 d'octubre de l'any passat, després que el venedor de peix, Moxim Fikri, morís a l'Alzheimer, aixapat dins d'un camió d'escombraries en el transcurs d'una intervenció policial, van començar una sèrie de mobilitzacions i indignació a tot el RIF. Atès que aquestes manifestacions són de caràcter pacífic i han anat creixent, consolidant-se i assumint com a pròpies un conjunt de reivindicacions, atès que aquestes reivindicacions estan centrades en la petició de valors democràtics, de drets humans i de reconeixement dels drets culturals i lingüístics, així com la reclamació de drets socials del poble rifeny, hospitals, universitats i treball, atès que el govern marroquí ha reaccionat documentant les dotacions militars i policials, ja històricament molt concentrades al RIF, atès que els drets de reunió i lliure circulació, així com la llibertat d'expressió, tot i que la mateixa Constitució marroquí protegeix aquests drets, han estat els objectius prioritaris de contenir i reprimir violentament per part d'aquestes dotacions policials i militars, atès que la resposta del govern marroquí ha estat desproporcionada, practicant detencions i segrestos entre els activistes del moviment popular rifeny, que fins a aquest moment, i segons dades d'aquest moviment, hi ha aproximadament més de 300 persones en les presons amb càrrecs que comporten dures penes, fins i tot a presó perpètua. Atès que els diversos comitès de suport al moviment popular rifeny a Catalunya i també entitats catalanes, com l'Associació Cultural pels Drets del Poble Massic a Catalunya, demana atenció sobre aquest assumpte a les institucions, aquestes entitats tenen un especial arrelament a Roses, on, per exemple, té lloc anualment una de les celebracions de l'any nou Massic més importants de les comarques gironines. Per tot això, i a petició de diversos comitès de suport al RIF i de la pròpia comunitat rifenya de Roses, el grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya proposa al ple de l'Ajuntament de Roses els següents acords. Primer, expressar el rebuig de l'Ajuntament de Roses de forma incondicional davant qualsevol tipus de violència que s'exerceixi contra la llibertat d'expressió de la població del RIF. Segon, reclamar la llibertat de totes les activistes del moviment popular rifeny com a mesura per garantir l'exercici d'un diàleg normalitzat. Tercer, reclamar al govern del Marroc atendre les demandes socials de la població del RIF com a mesura per reconduir la situació i recuperar la confiança entre el poble rifeny i el govern del Marroc. Quart, reclamar la desmilitarització del RIF com a mesura per garantir l'exercici d'un diàleg de confiança entre les parts en conflicte. Cinquè, reclamar al Regne del Marroc el reconeixement del moviment popular rifeny com a interlocutor i agent polític. Sisè, difondre públicament aquesta declaració institucional i es compromet a elevar-la al Consell Comarcal de l'Empordà, al Govern de la Generalitat de Catalunya, a la Mesa del Parlament de Catalunya i a les entitats municipalistes de Catalunya. Aquesta és una moció que les associacions amazics han presentat a diverses poblacions on hi ha una comunitat amazic important, com és el cas de Vic i en aquest cas Roses, i des de l'associació d'Amazic de Roses ens va posar en contacte amb nosaltres per demanar-nos com havíem de fer per presentar aquesta moció i com que amb la moció que hem tractat abans ha quedat força clar, les associacions no poden presentar mocions de moment, nosaltres ens vam oferir per presentar-la i així ho hem fet. Molt bé, moltes gràcies. Hi ha intervenció? Toni? Sí, malgrat que és difícil contextualitzar els problemes d'un altre país i la política interna d'un altre país en relació als drets humans concrets de la zona nord de l'Àfrica és complex, és un tema complex. Marroc és un país que en aquests moments els nivells de control policial són els que són i reconeixem que segurament és un país que manca d'elements democràtics més que altres suposadament més democràtics. No ho sabem, últimament ja hi ha dubtes de tot tipus, no? Però en tot cas, nosaltres donarem suport. Gràcies. Moltes gràcies. Manel, hi ha alguna intervenció? No? Senyor Cunyat, hi ha alguna intervenció? No? Senyor Valdi? Sí, bé, el meu grup s'abstindrà en aquesta moció. És evident que en el punt primer, en el qual vostès demanen el rebuig de l'Ajuntament de Roses de forma incondicional davant de qualsevol tipus de violència que s'exerceixi contra la llibertat d'expressió de la població del RIF, aquí a més ampliarà a qualsevol població i per tant estaria plenament d'acord amb aquest primer punt. Quan en el segon demanen la llibertat de tots els activistes del moviment popular rifeny com a mesura per garantir l'exercici d'un diàleg normalitzat, clar, és evident que si es tracta d'una detenció política estaria plenament d'acord, però desconec personalment quin ha estat en concret el motiu de les detencions d'aquests activistes o d'algun activista en concret. I per tant, aquí és evident que això afecta la sobirania d'un altre estat, que no és l'estat espanyol, i per tant ens faltaria aquest coneixement concret
d'aquests activistes en concret als que vostès es refereixen o el cas en concret. Però sí, en genèric, no acabo d'entendre. Quan parlen de reclamar la desmilitarització del RIF com a mesura per garantir l'exercici d'un diàleg de confiança, evidentment també tornem a caure amb la sobirania d'un altre tercer país i per tant jo reclamar mesures a un altre estat, evidentment tampoc és evident que qualsevol altre estat pot demanar que es desmilitaritzi Espanya, però evidentment Espanya és plenament sobirana per poder decidir si ha de tenir o no ha de tenir un exèrcit o on han de tenir aquests militars en determinades zones. Reclamar al Regne de Marroc el reconeixement del moviment popular rifeny com a interlocutor i agent polític. Desconeix quina és la situació actualment del reconeixement o del diàleg que hi ha entre el moviment popular rifeny i el Marroc com a estat. I difondre públicament, aquest és un punt genèric. Per tant, ens falta informació, entrem a afectar a la sobirania d'un tercer país i, per tant, per manca de coneixement i perquè afecta a la sobirania d'un tercer país, jo crec que en aquest cas no votaré a favor perquè, evidentment, en el punt primer sí que coincideixo plenament, però la resta de punts jo crec que no puc votar a favor. Gràcies. Moltes gràcies. Alguna intervenció? No? No? Vol donar resposta? No? Doncs passem a votació. Vots a favor de la moció? Són 13. Vots en contra? Abstencions? S'aprova.